Diumenge, 12 d'octubre de 2008, gairebé les 8 del matí. Punt de trobada a l'exterior de la nova oficina de turisme de Llançà. Allà s'hi van reunir 200 persones ben equipades per participar en la 24a Albarada, organitzada pel Centre Excursionista Empordanès. Entre 6 i 7 hores de caminada, passant per Sant Genís del Terrer, Sant Silvestre de Valleta, Mas Guanter, Sant Martí de Vallmala, Sant Miquel de Colera, Puig d'Esquers, Mas Partiràs, Puig Tifell i arribada de nou a Llançà. Gent de totes les edats van pujar i baixar per camins perfectament senyalitzats, gaudint del paisatge natural, amb elements històrics com 4 esglésies, 7 dòlmens i 2 fonts. Aquesta ha estat la 24a edició de l'Albarada. Aquesta és la història d'un que volia ser ocell, volia saltar muntanyes i amb els arbres barallar. El cel és un somni, no se'l pot fer esperar. Els núvols, les seves muntanyes, el cel, l'horitzó llunyà.